La Covid-19 ha provocat una crisi sense precedents. A nivell clínic, manquen eines, científics, tecnòlegs, empreses de tot el món estan utilitzant mètodes d'intel·ligència artificial, ja sigui aplicant tècniques de machine learning, de deep learning, per desenvolupar noves eines de diagnosi, identificar nous tractaments o dissenyar una vacuna. Una de les àrees de treball més actives és el de la diagnosi per la imatge, ja sigui a través d'imatges de raigs X o a través d'imatges de tomografia computable. En general, els mètodes de diagnosi per la imatge basats en intel·ligència artificial permeten millorar el temps d'anàlisi de les imatges, amb la conseqüent millora en el temps de presa de decisions i també poden permetre millorar la fiabilitat del diagnòstic. Aquests models de predicció poden ajudar els metges a planificar el millor tractament, com també els hospitals a fer un ús més eficient dels seus recursos. Pel que fa a la prevenció, la intel·ligència artificial també està contribuint a l'estudi de les proteïnes associades al virus, que un millor coneixement d'aquestes proteïnes pot ser la clau pel futur desenvolupament d'una vacuna contra la malaltia. En definitiva, la intel·ligència artificial, les tècniques de machine learning, estan contribuint a desenvolupar noves eines que de ben segur ajudaran a reduir l'impacte que la Covid-19 està tenint en la salut i en el benestar de les persones.